fet religiós té caràcter públic, comunitari i privat. Té tots els vessants. Per una banda, és la manera com les persones viuen privadament les seves creences, però també té un caràcter molt comunitari. Sol haver-hi una part molt important que inclou compartir les creences o la fe a través, sobretot, de celebracions de caràcter religiós que es fan amb altres persones o amb la comunitat de creients amb la qual es comparteix aquella manera d'entendre el món. Per tant, hi ha una part privada, una de comunitària, i en algunes comunitats existeixen celebracions de caràcter públic i col·lectiu que poden fer-se en l'espai públic o en grans equipaments. La diversitat religiosa a Barcelona és un fet que ha implicat el sorgiment de nous reptes que requereixen respostes viables que fomentin el respecte a la diversitat i garantir els drets fonamentals dels ciutadans. Més que motivació espiritual hi ha un element que m'impulsa, que és la meva convicció religiosa, concretada en un intent de viure el fet de ser cristià, que em fa valorar la persona per damunt de tot. Crec que els valors cristians són 100% humans i per això voldria que la política per mi fos una eina per arribar a concretar-los en les decisions que calgui prendre per tenir una Barcelona molt més justa i solidària, que els homes i dones joves no hagin de marxar, per exemple, perquè no poden pagar els lloguers que es cobren, que la pobresa sigui erradicada i ateses totes les persones que dormen al carrer. Sí, ben del cert que les meves conviccions cristianes m'impulsen a lluitar per tot això i moltes més coses. Segurament pot semblar un tòpic, però per mi la política és servei. El meu avi, que era un diari catòlic, catalanista, el 36 li van tancar el diari, que la impremta es va tornar a la del treball, i la família amagava capellans perseguits per grups que volien exterminar la religió a Catalunya. Doncs aquests fets, aquesta història, sí, sempre han tingut una gran importància en la història, amb altres fets de la meva vida, i sobretot el fet que la intransigència, el sectarisme, la violència, el totalitarisme, que sigui d'un costat o de l'altre, són insuportables. I en la nostra joventut, també per les circumstàncies del país i el tipus de combat en el que havíem de participar, diguem que la dimensió política i la dimensió espiritual anaven eren molt indestriables, també en bona mesura perquè a casa els meus pares, el meu pare sobretot, era expressió viva i contínua d'aquesta simbiosi necessària entre l'espiritualitat i el món de l'acció pública, cívica i política. Enllaça molt amb els valors que tu reps a la teva formació familiar, el teu entorn familiar i del teu context social, no? I, evidentment, quan un es dedica a alguna cosa com la política, així dit en abstracte, jo tinc consciència d'haver estat en política des que tinc ús de raó, no només a la política de partit, que això és relativament fa menys temps que hi soc, com des del punt de vista del compromís. I quan un adquireix un compromís que és amb la comunitat, amb el col·lectiu, amb la ciutat, amb el país, al final, efectivament, és un valor que transcendeix, perquè tu vols que pretens que les teves idees i els teus valors acabin impregnant el teu entorn. El concepte de servir pot ser un concepte transversal i que probablement ho pot assumir tothom o dir tothom. Darrere d'això hi ha algú que ho diu, que sóc jo. És una persona que batega, un cor que batega i que pensa i que té idees. I l'aspecte de servir vol dir ajudar. Tinc una fe i tinc una consciència del que jo puc fer i haig de fer. No tinc cap idea transcendent de mi mateix, jo soc molt petit, però crec profundament que això de Barcelona es pot arreglar i, clar, que si forma part de mi la meva idea de la creença religiosa que tinc, això forma part de mi, és indissociable, això no té una altra resposta. A Barcelona creiem en un model intercultural que implica, primer de tot, igualtat de drets i equitat en l'accés a oportunitats, lluitant per la no discriminació. En segon lloc, cal més coneixement de les diferents confessions religioses i del pluralisme religiós que tenim a la ciutat, acompanyat d'un cert reconeixement. És a dir, que de vegades cal fer una recuperació de la memòria històrica d'algunes comunitats i, en tot cas, facilitar el coneixement i el reconeixement de la diversitat.
D'altra banda, hi ha el tercer element fonamental, que és la interacció, el diàleg d'igual a igual, el coneixement entre tots els veïns i veïnes, cadascun d'ells amb les seves diferències, i que tots puguin participar en els espais ciutadans d'una manera normalitzada i quotidiana. El model d'integració ha de ser de respecte i de col·laboració, sense intromissions i amb respecte pels ciutadans creients en les diverses fes, que actuïn amb independència dels poders municipals, però amb coordinació, participació i respecte a la vida ciutadana, siguin creients de les diverses religions, agnòstics o ateus. La integració a la ciutat és bàsica per crear una sana convivència basada en el respecte per tothom. Cal respectar i ser respectats. Per això caldrà acomplir els deures propis d'una ciutat plural en què hi ha persones de totes les provinences, cultures i religions i alhora reconèixer el dret de la llibertat religiosa. El coneixement i el diàleg han de ser fonamentals per vertebrar un model de relació de confiança i integració en el sentit que ja he exposat. Vivim en un món obert, i Barcelona és una ciutat oberta, cosmopolita, amb gent que creu, que no creu, amb gent que ve de tots els continents, amb gent de totes les religions. I això és molt important, a una condició, la convivència, i que tots respectem els mateixos drets i els mateixos deures, el que és una societat democràtica, el respecte de l'altre, la igualtat entre els éssers humans, entre els homes i les dones. Jo com a alcalde, com ministre d'interior, com primer ministre, i demà ho espero com a alcalde de Barcelona, respectaré a tothom. I s'ha d'anar a totes les cerimònies. Jo tenia la sort de ser alcalde d'una ciutat on hi havia una gran catedral, una gran mesquita, una sinagoga, temples protestants, evangelistes. I això és una forma de respectar els que creuen com els que no creuen. D'explícita construcció compartida d'una ciutadania i d'una societat més equilibrada, més rica, més justa, més digna, que en aquests objectius de justícia, de dignitat, de llibertat, tothom hi està en condicions de contribuir, des de les diverses expressions, tant religioses com no religioses. I aquesta, per mi, seria l'òptim, no? Per aconseguir-ho, des de l'acció pública, des d'una institució com l'Ajuntament, jo crec que ens correspon més una feina de crear, de ser capaç de crear els climes, les actituds, els ponts de relació, els coneixements aprofundits, el respecte mutu, de tot això, i de fer-ho sense massa soroll, però amb la màxima eficiència social, per entendre'ns. Bé, primer reconeixent que és un factor clau a la ciutat, no? Que forma part de la nostra realitat, de la nostra identitat, de la nostra cultura, i que no es pot obviar el fet religiós de tot això, no? En segon lloc, fomentant que hi hagi respecte i reconeixement entre les religions des de l'administració pública, des de l'Ajuntament i entre elles. I en tercer lloc, propiciar molt el diàleg i el coneixement mutu, que jo crec que és la millor forma de lluitar contra la intolerància i la ignorància dels que no pensen com jo o no creuen el que crec jo, no? Jo crec que això entronca perfectament amb el que jo crec que és Barcelona, que és una ciutat oberta, cosmopolita, multicultural, i el fet religiós forma part també d'aquesta multiculturalitat. Tota l'actuació de l'Església Catòlica com a tal, les parròquies, i després totes aquestes entitats al redor que hi ha, jo penso que fan una molt bona labor i ha de continuar fent-se d'aquesta manera, no els hem pas de colonitzar o convèncer-los, no? Evangelitzar, diguem. En fi, això ha de ser l'últim pas, però sí que donar-los un tracte de vida correcte i no fer cap tipus de diferenciació amb els altres. Ara ells també han de col·laborar. Han de col·laborar perquè penso que val la pena. El que s'està fent val la pena. Ja m'agradaria a mi que els Emirats Àrabs o Aràbia Saudí o Iraq o Iran tractessin també els catòlics o els cristians com nosaltres tractem els musulmans aquí. Jo ja firmaria aquest pacte.